trau les caixes, que si no... Les partitures por si no te donen el compte. Sin arreu. No veus la gràcia que té? És una àncora, tu. Jo tota la vida pensava que l'àncora era el dels dibuixos de Colatge. Queden unes caixes per a la està que és un faristol. He acabat. No, pues les petjades. Les petjades. A veure. En este és per tu. Júlia, este és per tu. Val, no?
Lluís Llach, un dels més representatius compositors i cantants de la cançó, i per a moltes tot un referent sentimental, literari i polític. Estiguem amb ell, sigam les seues pensades, clar en el seu humor. Ara, amb un poema del seu estimat i admirat amic, Miquel Martí i Pol, com un ocell a les mans. Com un ocell a les mans d'un infant, tan insegura, com un ocell de niu a les mans d'un infant. La meva veu a les vostres mans. Insistiu a voler posseir la bellesa i heu perdut el tacte de les coses delicades. Les vostres mans són dures com un rostol i teniu dits desiguals i gruixuts. Debades l'aigua de la meua veu i
nega, ens lleva la llibertat, aprofita de nosaltres. A més, que estem a una època en la que les circumstàncies, precisament les circumstàncies, no ens permeten fer segons què coses. La següent cançó l'hauríem de sentir totes agafant una corba, o el que és encara millor, agafant-nos uns i altres de les mans. Ara cap de les dues opcions són convenients. Però no per això hem de deixar de fer una postura, una protesta col·lectiva. Us propose que quan jo alço els braços, totes els alceu amb mi. Avant, mestre. del seu estimat i admirat amic, Miquel Martí i Pol. I sobretot, no oblidis